un any més en aquesta nit tan especial on tenim la 10a gala, la 10a nit que ens retrobem amb el reconeixement internacional Ciutat de Mollerussa Ànima Aba Melaku. Gràcies a tots per estar avui amb nosaltres. També en aquest sopar tindrem l'oportunitat de fer el lliurament del reconeixement Ànima d'Honor Ciutat de Mollerussa. Si volen anar seient, començarem tot seguit i els agraïm moltíssim que avui estiguin amb nosaltres. És un sopar que dona goig veure tota aquesta sala dels Resquits plena de gom a gom i que a més és una gran oportunitat de retrobar-nos per poder parlar una estona i per gaudir, com dèiem, d'una nit molt especial. Així doncs, si els hi sembla, volem començar amb un recorregut de totes les accions que fa el Centre d'Iniciatives Solidàries Àngel Olaran i el que farem serà compartir amb tots vostès aquest vídeo que demano, sisplau, que tots vagin seient per poder veure'l amb tranquil·litat. Moltíssimes gràcies i sigueu tots benvinguts. Deu anys de reconeixement amb aquest resum de tan sols uns minuts per veure totes aquestes persones
que han estat guardonades en els darrers anys amb aquests reconeixements tan especials que ens fan que ens reunim un any més aquí. Per cert, gràcies a tots vostès per estar avui. Saben quantes persones hi tenim avui aquí a la sala? Podem fer una mirada així ràpida? Són més de 400. Un aplaudiment per a tots vostès perquè fan possible un sopar d'aquestes característiques. I algunes persones no són aquí, però també han participat i estan a la zona, en aquest cas a la fila 0, perquè han volgut contribuir a que es continuï fent tota la tasca que es fa des de la Fundació. Però per donar-vos la benvinguda i per ja entrar en matèria en el que avui ens comporta en aquest desè reconeixement internacional Ciutat de Mollerussa Ànima Aba Melaku, demano, sisplau, que ens adreci unes paraules i que ens acompanyi l'alcalde de Mollerussa, el senyor Marc Solsona i Aixalà, per donar la benvinguda i sobretot com a anfitrió de la seva ciutat. Així que Marc Solsona, sisplau. Bé, doncs molt bona nit a tothom i gràcies per acompanyar-nos un any més amb aquest acte de la entrega dels Premis Ànima. Primer que tot, saludar protocol·làriament a la senyora Andrea Costafrera, directora general de Cooperació al Desenvolupament, que ve per delegació del conseller Jaume Duch. També la il·lustríssima senyora Sandra Marco, diputada d'Igualtat i Cooperació de la Diputació de Lleida, també el president del Consell Comarcal, l'il·lustríssim senyor Carles Palau, també el senyor Antoni Reig, president de les Iniciatives Solidàries Àngel Aran, senadora, diputades, diputats, consellers comarcals, membres de la corporació, regidors, regidors, també el subdelegat del govern i també, com no, el nostre jurat, el magnífic rector, el senyor Jaume Puig i Llorenç, que avui no ens pot acompanyar. És una pena, perquè avui ho diem com preparàvem l'acte, hagués pogut ser el seu últim acte com a rector de la universitat perquè hi ha nova rectora, diguem-ne, després de 700 i pico anys, una dona rectora de la Universitat de Lleida, i per tant avui no ens pot acompanyar el Jaume. També el jurat, l'Andrea Costafreda, i també a l'amic el Manel Vila, que és també expert en cooperació i una persona també que aquests premis serien molt difícils d'entendre'ls si no fossin sense ell. I també, com no, el president, l'Antoni Reig. També saludar els guardonats i guardonades. A la Zuhal Sherzad, activista afganesa, a la Imma Guixer, cooperant catalana, a l'Ignasi Canyelles, a la Sofia Revuelta, al Jaume Suau, al Joan Blanc, al Joan Simeón, al Josep Simó, que recobraran aquest guardó conjunt, i també al Club Bàsquet Mollerussa. I també, com no, a tota la família Pujol i tota la gent que fa possible l'acte d'avui. Primer que tot també, abans de començar aquestes paraules, desitjar també al Josep Maria Pujol, que ens acompanya cada any, que aquest any ens pot acompanyar també, una prompta recuperació. Mireu, enguany fa 10 gales com aquesta. Abans ho comentàvem amb el Miquel i amb l'Antoni. Si ens haguessin dit fa 10 anys que allò que podia ser una idea diferent, una bona idea acabaria consolidant-se 10 anys seguits amb aquests premis, potser molts no haguéssim cregut. Una manera d'honrar la memòria de l'Àngel Pujol, volíem que no fos una cosa estàtica, efímera. Volíem que tingués una certa continuïtat i un relat, diguem-ne, amb allò que ell s'hi va dedicar, que era en el món de la cooperació. I pensem que Mollerussa, a través d'aquesta iniciativa, d'aquesta bona idea que vam tindre, anem posant dia a dia aquest granet de sorra en el món de la cooperació. I si agaféssim un mapa del món i veiéssim tots els reconeixements que hem anat fent aquests últims 10 anys, veureu que és així, que aquests premis abracen el món sencer. Ho deia l'any passat i ho repeteixo ara. Cap de les coses que hem anat, o de les causes que hem anat reconeixent cada any, estan resoltes. Totes continuen actives. Estem vivint en un món en el qual massa sovint sembla que estigui trencat. Conflictes armats en diferents continents, crisi climàtica, vulneració sistemàtica dels drets humans, milers de persones obligades a deixar casa seva per la guerra, per la fam o per la persecució, i podria semblar que des d'una ciutat mitjana com la nostra, com Mollerussa, des del Pla d'Urgell, poca cosa hi podríem fer.
Però és al revés. Dies, nits com avui, vol dir exactament el contrari. Vol dir que Mollerussa i el Pla d'Urgell no es desentenen del que passa al món, que Mollerussa i la comarca ens comprometem i que la cooperació no és una idea abstracta, sinó que és una manera de viure i també de fer comunitat. I aquest sopar és un exemple també claríssim. Els reconeixements Ànima van néixer fa 10 anys precisament per aquesta convicció, que des d'un municipi es pot mirar lluny, molt lluny, per tant, aquesta visió més gran, i que podem passar a ser quotidianament ciutadania local per poder participar d'aquest concepte de ciutadania global. I com a ciutadans globals del món està bé que tinguin sentit també aquests premis. Uns premis que reivindiquen la cooperació com una arma radicalment humana, però també com una arma profundament política. És una arma per què? És humana per què? Perquè posa al centre les persones i els seus drets. I és política també perquè denuncia les causes injustes i no només en tapa les ferides. En dies com avui, nosaltres diem que no acceptem la indiferència i penso que això és molt important amb els temps que corren amb un cert individualisme. Per tant, entenem que no hi ha justícia social, sinó també hi ha aquesta cohesió local. Una nit on hi tindrem diferents guardonats. Una mirada internacional que abracem al món, amb la Zuhal i la Imma Guixer, una activista lluitadora, com ja s'ha dit a la tarda, soc una lluitadora pels drets de les dones a Afganistan i per l'educació de les generacions futures important, i també per una cooperant catalana a l'Àfrica que treballa per la pau. Podríem dir una cooperant per la pau, i això ens omple majúscules. I després també una mirada local, que això és el que ens faria veure quan ens mirem al mirall com a comunitat d'en qui estem rodejats. I enguany penso que tenim el goig de poder compartir aquesta vetllada amb l'Ignasi Canyelles, que dir del món de l'educació i de la seva implicació també en el món de la discapacitat, del Joan Blanc, el Joan Simeón i el Josep Simó, que de l'esforç conjunt i el seu voluntarisme han aconseguit transformar un espai per a la residència de Can Jaques. Penso que està molt bé que es pugui també fer aquest reconeixement. La suma multiplica, i això s'ha vist amb ells. El Jaume Suau, que jo no sabia com descriure perquè ja no sé si és amic per començar, però també posaríem, com no, poeta, activista cultural i moltes més facetes, esportista, fundador de Xafatots, que penso que també està molt bé que puguis fer-ho. I la Sofia Revolta, que des del món també de l'Associació contra el Càncer, de la seva trajectòria també en el món de la salut, penso que també ens dona aquesta mirada, sempre aquesta mirada còmplice en la qual un es sent còmode quan està amb ell al seu costat. I també com a entitat d'enguany el Club Bàsquet Mollerussa, que fa molts anys d'història i que al final pot dir que avui comencen els actes, amb aquest reconeixement començarem els actes de la capital catalana també del bàsquet que serem. Per tant, reivindicar només que la cooperació no és caritat. La cooperació és justícia, que els drets humans no tenen fronteres, que la pau no és l'absència de la guerra, sinó la presència d'oportunitats, d'educació, de dignitat i de donar veu a tothom. I al final aquest acte d'avui no és una entrega de premis, és una invitació a implicar-nos. Per tant, des d'aquesta voluntat sincera i honesta d'implicar-nos, penso que avui tenim una nit farcida de parlaments, d'entrega, d'emocions, però al final jo el que m'agradaria acabar aquestes paraules amb un gràcies enorme, fa molt goig una vegada més, amb una reivindicació de que el compromís és continuar apostant per aquesta vetllada, per aquestes dues mirades, i que tot això és possible, malauradament, perquè des de l'associació, des del Centre d'Iniciatives Àngel Aran, vam aconseguir trobar una manera per poder posar la cooperació i el record en un mateix acte ben embolicat, en el final aporta valor i ens fa sentir a tots una miqueta també millors com a ciutadans. Per tant, disfruteu de la vetllada i gaudiu dels actes. Gràcies. Ara li donem la benvinguda i sobretot que també ens adreci unes paraules el senyor Antoni Reig, president del Centre d'Iniciatives Solidàries Àngel Aran. Un aplaudiment per a ell. Bé,
Bona nit a tothom. Saludar primer els assistents, directora general de Cooperació, responsable d'Igualtat i Cooperació Internacional de la Diputació de Lleida, saludar també els diputats que tenim al Parlament de Catalunya, els de Madrid i els de la Diputació, senadora, delegat del Govern, president del Consell Comarcal, alcaldes, regidors, el jurat per aquest premi, i després també els de la Fundació, els que formem equip, el Miquel Pujol com a vicepresident, els patrons, el gerent, el Lluís Torner, que tots el coneixeu, el Pere, el Jordi Pérez i la Lorena Jurado. És un equip, nosaltres, que fa possible que tot això funcioni i, per tant, a tots vosaltres, els socis, els col·laboradors, molt contents que us puguem reunir amb aquest sopar. He d'excusar, evidentment, l'absència del Josep Maria Pujol, nostre company, patró i expresident, però perquè s'està d'una convalescència, s'està millorant i, per tant, suposo que molt aviat estarà amb nosaltres a la Fundació treballant. També hem d'excusar el pare Olaran, que havia d'estar present avui, però que en l'últim moment no va ser possible. També el rector de la UDL, que forma part del jurat, que tampoc ha pogut estar aquí. I finalment penso que he de fer una menció al que ens va deixar la setmana passada el Marcel Romà, que va ser un dels impulsors d'aquesta fundació. Després, a la segona part, tindrem ocasió de fer-li una entrega a la seva família. Fa 10 anys que dos senyors es van reunir, el Marc Solsona i el Josep Maria Pujol, i van decidir crear els Premis Ànima. Jo crec que va ser una sàvia decisió. Avui dia, gràcies a aquests premis, hi ha un component d'internacionalització. Això és important, això ens visualitza. Per tant, moltes gràcies, Marc. Moltes gràcies, Josep Maria, encara que no hi sigui. Però penso que és important. Aquests premis coincideixen amb l'ADN de la Fundació, que són treballar per la pau, defensar els drets humans, defensar la igualtat i combatir la pobresa aportant diners, aportant projectes, etc. Bé, no em vull fer llarg, però abans ho ha dit la presentadora, són més de 400, concretament són 410. Jo us agraeixo molt que ens ajudeu i que puguem compartir amb tots vosaltres aquest sopar. També vull destacar el que ha dit la presentadora. Molta gent no ha pogut vindre aquí a compartir aquest sopar, però ens ha pagat i ens ha deixat el que en diem la fila zero. Jo no puc estar més agraït perquè ens acompanyeu i ens ajudeu, i sense vosaltres la Fundació no existiria. Per tant, moltes gràcies i esperem que en el futur puguem fer molts més projectes. Gràcies. Arriba el moment de conèixer a les dues guardonades, en aquest cas, però demanem, sisplau, que per fer possible això ens acompanyin ara els membres del jurat que avui ens acompanyen, amb la directora general de Cooperació del Desenvolupament, la senyora Andrea Costafreda, i l'expert en cooperació internacional, Manel Vila. Sisplau, si ens volen acompanyar. En Manel Vila, expert en cooperació internacional, que des del primer any que ens acompanya i ens ajuda una mica per entendre una mica millor el món, i en aquest cas serà la persona responsable que ens farà la lectura de l'acte, quan vulgui. Bon vespre. Veredicte del jurat del 10è reconeixement internacional Ciutat de Mollerussa, Ànima Aba Belaku. A la reunió del jurat de la seva 10a edició del reconeixement internacional, jurat compost per Marc Solsona, alcalde de Mollerussa,
Antoni Reig Torner, president de la Fundació Centre d'Iniciatives Solidàries Àngel Olaran, Jaume Puig Llorenç, rector de la Universitat de Lleida, Andrea Costafreda Quesada, directora general de Cooperació del Govern de Catalunya, Manel Vila Motlló, expert en cooperació internacional. De les candidatures presentades, s'acorda per unanimitat atorgar el reconeixement Ànima Aba Belaco 2025 a Sual Sherzad pel seu activisme valent i incansable en defensa dels drets humans i de la pau, així com el seu compromís amb l'educació i empoderament de les dones i les nenes afganeses. Malgrat la seva joventut, ha liderat centres d'ensenyament clandestins per a gairebé 700 nenes i ha coordinat projectes d'educació, de salut i desenvolupament comunitari. Ha amplificat la veu de les comunitats marginades del seu país. La seva trajectòria combina lideratge juvenil, resiliència comunitària i defensa dels drets de les dones, contribuint així a la construcció d'un Afganistan més just, lliure i inclusiu. No, un moment. De manera excepcional, amb motiu del 10è aniversari, voldríem atorgar també un segon reconeixement Ànima Aba Belaco a una persona molt lligada a Etiòpia i al Tigray. I el jurat va decidir per unanimitat distingir la Imma Guixé Ancho per la seva trajectòria en la cooperació i la pau a l'Àfrica, especialment al Tigray, zona on opera el Centre d'Iniciatives Solidàries Àngel Olaran, Mollerussa, 15 de setembre de 2025. Ara sí, no? Abans, la Suhal ja la tenim aquí, ja la tenim dreta i esperant ja que li donem aquest reconeixement, però volem també descobrir una mica tot això que ens ha explicat ara el Manel amb les següents imatges que volem compartir amb tots vosaltres. Suhal Sherzad, nascuda al Kabul, a l'Afganistan, és una jove activista que des de molt petita ha lluitat pels drets de les dones del seu país. L'any 2016, quan només tenia 12 anys, va ser incorporada a la ONG Ponts per la Pau i va ser acollida a Catalunya a través d'un programa d'ajuda internacional de la Generalitat. Avui, amb tan sols 21 anys, lidera i coordina projectes que van transformar la realitat i que volen transformar aquesta realitat de les dones afganeses, garantint el seu dret a l'educació, prohibit pel règim talibà, i promoure la seva autonomia econòmica i assegurar-ne l'accés a la salut. La seva tasca és una llavor d'esperança en un país on la meitat de la població viu sotmesa en un apartheid de gènere. La seva veu, ferma, valenta, representa la lluita d'unes dones que reclamen llibertat, dignitat i futur. Pel seu activisme valent, incansable, per la seva mobilització constant en defensa dels drets humans i de la pau, per la seva dedicació inqüestionable a favor dels drets de les nenes, de les dones arreu del món, les que són víctimes no només de la guerra i de la tirania, sinó també de l'aïllament, de l'esborrament social i de la marginació per al simple fet de ser dones. Per la seva aportació a la construcció de la pau, promovent una cultura d'igualtat i de no violència fonamentada en els drets de la ciutadania, en l'educació i en el coneixement com a eines de transformació, i pel seu compromís ferm i inalterable en una societat de l'Afganistan donant veu a les dones d'un país amb l'esperança de que un dia siguin lliures, per l'esforç constant per enderrocar murs, per obrir camins cap a un món més just, més digne i millor per a tothom. Defensora de drets humans i activista per les dones i la joventut, la Suhal és una dona afganesa, defensora de drets humans, dedicada a construir un futur on les dones afganeses tinguen accés a l'educació, puguin viure amb llibertat, equitat i seguretat, on les i les joves estiguin empoderats per reconstruir un Afganistan pacífic,
i inclusiu, amb una sòlida trajectòria treballant pels drets de les dones, liderant juvenil i resiliència comunitària, la Suhal ha estat en la primera línia de l'educació, la justícia de gènere, la construcció de la pau, la resposta humanitària, amplificant les veus de les comunitats marginades en tot el país. Abans de la consolidació del règim talibà, Suhal estudiava ciències polítiques i va completar la seva formació acadèmica en capacitats de gestió de casos de violència basada en gènere, protecció, prevenció de l'explotació i abús sexual, suport psicosocial i salut mental, conflicte, gestió de projectes i de lideratge, defensora dels drets humans. Amb una base sòlida en l'educació, construcció de pau i desenvolupament social, Suhal ha gestionat i coordinat programes centrats en educació de nenes, acció humanitària i desenvolupament, salut mental, lideratge juvenil i empoderament econòmic de les dones afganeses. Exerceix com a coordinadora en terreny de l'organització Ponts per la Pau, on lidera projectes com escoles subterrànies, fàbriques de producció de compreses sanitàries, biblioteques gestionades per dones, galeries d'art i tallers d'enfortiment de capacitats. Suhal ha representat a la societat civil afganesa en conferències internacionals i esdeveniments d'incidència, visibilitzant totes aquestes realitats que enfronten les dones afganeses i fent un anomenat a la solidaritat global, la protecció i la inversió en el lideratge local. És membre de xarxes juvenils internacionals com UNICEF Champions, el grup de treball sobre adolescència i joventut de Fons de Població de les Nacions Unides. És una veu ferma per la justícia. A més, ella diu una frase, diu: no hem trobat cap rendició, hem trobat lluita. Amb la periodista Shale Faces i l'activista afganesa van presentar una sèrie documental que la podeu veure a 3CAT i conèixer una mica més la seva història. S'anomena Dones en lluita, la història de 6 dones que arreu del món i també a Catalunya arrisquen per defensar drets bàsics. La lluita diària d'una jove afganesa, una jove d'Afganistan, on per ser dona ja és un acte de resiliència. La Suhal desafia els talibans. Aquesta jove dirigeix una xarxa d'escoles clandestines per a més d'un mig miler de nenes i noies. Suhal, gràcies. El lliurament del guardó de la Suhal Sarrach serà a càrrec de la directora general de Cooperació i Desenvolupament al Govern, la senyora Andrea Costafreda. La Suhal ara ens adreçarà unes paraules i ens ajudarà a poder fer aquesta traducció simultània al Gerard Dotti de l'associació Ponts per la Pau. Hola, bona nit. Bona nit, ciutat de Mollerussa. Moltes gràcies per aquest premi i per aquest reconeixement. I'm truly honored tonight to be here among all of you. Also, a special thanks to the City of Mollerussa, to the Ayuntament, to all the people who had active role in creating such an initiative and preparing this award. Hola, estic molt honrada de rebre aquest reconeixement de la ciutat de Mollerussa i del seu alcalde. And also a special thanks to the member of juries, and Ms. Andrea Costafreda, and our other respected juries here that has chosen me and recognized the work that we did in Afghanistan. My country, the women of my country, they have suffered a lot from the injustice, from the restrictions, from a lot of tragedies that the politics of the country has put on them. And tonight, on behalf of Afghanistan, I'm so proud to speak on behalf of all the Afghan girls that are still resisting despite all the challenges that is ongoing right now. Gràcies especials als membres del jurat, especialment a Andrea Costafreda, i parlant de l'Afganistan. El meu país pateix grans dificultats i aquest premi és també per totes les dones
de l'Afganistan, que lluiten pels seus drets, per la defensa dels seus drets. Tonight that I received this award, it's not only for me, it's for all those strong and brave women. And although half of the country is now deprived from their initial rights, which is the right to access education, which is the important one, tonight I am telling them that you should not be hopeless, because there is still a hope. We are still fighting, and these fights are getting us results. Avui, en nom de les dones afganeses, els hi vull dir que malgrat les dificultats i les prohibicions que reben, especialment a l'educació, que és potser el dret més important de tots, que no perdin l'esperança, que malgrat tot tirarem endavant i continuarem lluitant. When I was in Afghanistan and the regime changed, thanks to the initiative and work of Pons per la Pau organization that I used to work since a very long time, since I was 14 years old, we have created a big network of underground schools and activities that, as a result of this underground network, we could create safe spaces for the women, psychological activities and services for them in order to support them, and also microeconomic initiatives that support their economy. So this was the result of the activities, the joint activity that we did as a team, and all these brave women came together to take hands together to create this. And I am proudly saying this result that these women did, although despite a lot of problems. He treballat amb Pons per la Pau des que tenia 14 anys, gestionant aquestes escoles clandestines, donant suport psicosocial a aquestes dones afganeses i també donant suport a microfinançament per petits negocis de costura. And now I'm telling you that we no longer see Afghan women as victims. They are not victims. They are so powerful that they are standing against injustice, against these inequalities, and they're representing themselves in every corner of the world. Today that I stand here, not as a refugee or as someone who doesn't have anything to present. I came to this country to give whatever knowledge I have and to take whatever experience that I have to bring it back to my country and to the people of my country. No volem entendre les dones afganeses com víctimes. Jo no vinc aquí, en aquest país, com una refugiada, com una víctima, sinó per aprendre, per portar el que jo sé aquí i que el que hi ha aquí m'ensenyi a mi. And this is how we rise again, we keep stronger, becoming stronger and go forward. And your support, tonight that all of you came, it gives us a very good strength. And the award that you gave me, it gives me a lot of strength to go on. El suport que vosaltres que aquí jo rebo és el que em dona força per continuar, per tirar endavant, per continuar defensant els drets de l'Afganistan. I moltes gràcies al jurat i a la Mollerussa. To finish my words, I would like to especially thank Nadia Ghulam, the founder of Pons per la Pau, that really helped us a lot in building this network. I would like to thank my team, Gerard, that is with me right now. I would like to thank my parents for giving me the wings to fly, to get a lot of opportunities and to get educated. And then again, back to the city of Mollerussa. And I promise to take this award as a motivation to work more. Thank you very much. Per acabar, vull donar unes gràcies especials a la Nadia Ghulam, que és la presidenta i la fundadora de Pons per la Pau,
al meu equip i a la ciutat de Mollerussa per aquest premi. Gràcies, Gerard. Bé, ho hem dit i ara hem escoltat a l'Aswal, que la veritat és veure una noia tan jove amb aquesta sabidoria. Li donem les gràcies perquè avui ens acompanya i sobretot que ha pogut vindre a recollir aquest premi tan important. Ho hem llegit a l'acte i una altra de les persones que avui rebrà aquest guardó és la senyora Imma Guixé Anxó, que li donem les gràcies perquè ens acompanyi i també que vingui a l'escenari. Li farà entrega a l'alcalde de Mollerussa, el senyor Marc Solsona. L'Imma Guixé és una cooperant catalana amb més de 20 anys de dedicació a la cooperació internacional, la construcció de la pau i la defensa dels drets humans en algun dels contextos més complexos del món. Llicenciada en Dret per la Universitat Pompeu Fabra, ha ampliat la seva formació en els estudis de relacions internacionals als Estats Units i al Regne Unit i li han permès adquirir una sòlida base acadèmica i una mirada global orientada a la justícia social i la transformació. La seva trajectòria professional inclou responsabilitats de gran rellevància, responsable de programes a la Comissió Europea, directora del país d'Oxfam Intermón i directora d'Amnistia Internacional a Catalunya. Referent en gènere i desenvolupament, ha impulsat programes i iniciatives pioneres com Mela Her for Her, orientades a promoure la igualtat, l'empoderament de les nenes i les dones i la sostenibilitat ambiental. Avui amb nosaltres també i enhorabona, Imma Guixé, com vulguis. Bona nit a tothom. És un honor immens rebre aquest reconeixement i rebo aquest reconeixement amb una profunda gratitud al jurat, a l'alcaldia, a la ciutat de Mollerussa, amb molta il·lusió i també amb molta humilitat perquè, com deia fa una estona, el treball per la pau, per la defensa dels drets humans, pel desenvolupament, és sempre un treball en equip, és un treball que sempre fem colze a colze amb altres persones. Soc conscient que gràcies a la feina del Centre d'Iniciatives Solidàries, molts dels que sou aquí avui coneixeu molt bé la realitat d'Etiòpia i sempre heu mostrat una gran solidaritat. I això em commou profundament. Des de la distància, saber que hi ha ajuntaments, ciutats i comunitats com la vostra que no miren cap a una altra banda, sinó que trien implicar-se, és una font immensa d'esperança. Etiòpia, la meva estimada Etiòpia, estimada també per molts dels que esteu avui aquí. En els darrers anys, els conflictes al país s'han multiplicat, especialment al nord. Tot i que fa 2 anys es va signar un acord de pau, aquesta pau és encara molt i molt fràgil. Ja us imagineu que l'absència de violència no és sempre sinònim de pau. Perquè hi hagi pau de veritat cal justícia, cal diàleg i cal reconciliació. Malauradament, en aquest conflicte, com passa també en molts altres, a Gaza, a Sudan, hi ha masses interessos personals, econòmics i polítics que no sempre treballen a favor de la pau. I també en aquest context, i com passa arreu del món, les dones i les nenes són les que pateixen més les conseqüències. Elles són sovint excloses dels espais de presa de decisions. Jo he de dir que mai he trobat o he vist una dona asseguda en cap taula de negociació per la pau a Etiòpia. Però malgrat això, dones i nenes continuen suportant les repercussions més dures del conflicte. De fet, fa només 2 setmanes va sortir una investigació que revelava que més del 50% de les dones i nenes a la regió del Tigray havien patit violència de gènere durant el conflicte. Però tot això, com deia fa poc la meva companya, les dones etíops continuen demostrant un lideratge, una força i una resiliència extraordinàries. Són, com sovint diuen a Amèrica Llatina, graduades, o més ben dit, professores de la Universitat de la Vida. I per donar suport a dones i nenes en situació de vulnerabilitat van crear fa poc l'empresa social Mela for Her, que el que fa és produir productes menstruals sostenibles,
quelcom aparentment molt simple, però absolutament essencial per aconseguir l'equitat de gènere. Gràcies al suport del Centre d'Iniciatives Solidàries, més d'un miler de dones del Tigray ja han rebut un kit menstrual, una ajuda modesta però vital per recuperar la dignitat, la salut i l'esperança. I permeteu-me acabar dient que la solidaritat no comença en llocs llunyans o destins exòtics. La solidaritat s'aprèn a casa i és per això que aquesta nit em fa especialment il·lusió tenir aquí el meu pare. Aquest reconeixement és per la meva família i també per tots els meus companys i companyes cooperants i per a totes aquelles persones que des de l'àmbit personal o professional treballen cada dia per fer del món una mica més just, més digne i més humà. Moltes gràcies. Si voleu agafar el guardó, farem una fotografia. Les dues. Amb el guardó, l'Imma i la Sual, en aquesta 10a edició dels Premis Ànima. Un aplaudiment per a elles, moltíssimes gràcies. No marxeu, sisplau. Bé, ara, després d'escoltar-les amb elles, Sual, Imma, sisplau, no marxeu, continueu aquí amb nosaltres, perquè volem escoltar a la senyora Andrea Costafeda Quesada, ella és la directora general de Cooperació de Desenvolupament i, a més, membre del jurat, que també ens explicarà el perquè d'aquests guardons. Gràcies, Andrea. Moltíssimes gràcies, bona nit. Descobrireu que tinc un accent compartit. Moltes gràcies a l'Ajuntament de Mollerussa, moltes gràcies al Centre d'Iniciatives Solidàries. I vull començar per aquí. Com deia l'Imma, que la solidaritat s'aprèn a casa i jo em sento com a casa. Jo soc dels Alamús, soc d'aquí al costat, però Mollerussa, perdoneu, Barcelona. Però Mollerussa és com casa meva. Hi he passat moltes estones, molt a prop d'aquí, al Musicland. I tinc les meves filloles que viuen a Mollerussa i que juguen al Club Bàsquet Mollerussa. Per tant, avui jugo a casa. I em fa molta il·lusió estar acompanyant-vos a vosaltres i veure que Mollerussa és una ciutat solidària i que no només és moltes vegades a les grans ciutats on tenim aquests premis que són capaços de mobilitzar a tantíssima gent. Vull saludar també a la Suhal i a la Imma. Són dos heroïnes. I expressar també la satisfacció perquè els premis o els reconeixements Ànima ja estiguin celebrant el seu 10è aniversari. No és fàcil, és fàcil començar una iniciativa d'aquestes, però mantenir-la durant 10 anys no és tan fàcil. Per tant, felicitats per la iniciativa. Us vull agrair, a més, que tingueu en compte sempre a la Direcció General de Cooperació i al Govern de Catalunya per a l'entrega d'aquests premis, perquè per nosaltres ens honra moltíssim que una política com la que jo dirigeixo tingui aquesta expressió de solidaritat. Normalment aquestes polítiques es fan amb recursos públics, però quan hi ha aquesta expressió de solidaritat com la que tenim avui, les polítiques prenen més sentit. Em fa especial il·lusió donar-li aquest premi a la Suhal. A la Suhal la vam conèixer fa un any, aproximadament. El Govern de Catalunya, la Cooperació al Desenvolupament catalana, té un programa de defensores, un programa temporal de defensores dels drets humans, on rebem 4 defensores a l'any. Aquest any vam rebre a la Suhal, a una defensora també colombiana, una nicaragüenca i una de Palestina. I tan bon punt que vam conèixer la Suhal, vam descobrir aquesta força. És una noia de 21 anys, té 21 anys, la Suhal,
però amb la força amb la que ens transmetia la causa que ell ha estat treballant a Afganistan, ha estat enamorant a tothom amb qui ens hem anat trobant. La Suhal, podreu veure, crec que la presentadora ho mencionava, hem fet amb la Txell Feixas una col·lecció de documentals que es diu Dones en lluita, que està a la plataforma 3CAT, i us animo que vegeu els diferents documentals i allà veureu una mica la història de la Suhal. Però quan nosaltres vam començar a tenir reunions amb la Suhal a la Universitat de Barcelona, biblioteques, tota la gent amb la que ens anàvem trobant s'enamoraven de la força d'una activista com ella. Jo recupero molt les seves paraules. Les dones, a molts dels països on estem treballant, les tendim a veure com a víctimes, víctimes del conflicte, víctimes de vulneracions de drets, víctimes de desigualtats, víctimes de la pobresa, víctimes de la violència, però no són víctimes. O sigui, dones com la Suhal són activistes, tenen una força política que en aquests moments tenim la sort de tenir a casa nostra. El rector de la Universitat de Barcelona li va oferir acabar els estudis de Ciències Polítiques i en aquests moments la Suhal és una estudiant de Ciències Polítiques nostra, catalana, que acabarà Ciències Polítiques a casa nostra, acabarà Ciències Polítiques parlant el català, avui heu vist que ja l'ha començat a assajar, i tindrem la sort de poder connectar des de Catalunya més amb la solidaritat amb el poble d'Afganistan. A més, com us deia, la Suhal estava fent la seva vida, una vida digna, fins a la tornada del règim talibà al 2021, que va suposar un apartheid de gènere, un apartheid per les dones. En aquell moment, lluny de quedar-se quieta, ella en la clandestinitat va decidir, amb d'altres companyes seves, que jo sé que ella sempre, ella disfruta moltíssim d'estar aquí amb nosaltres, de poder continuar els estudis amb nosaltres, però sempre té el cap connectat amb la seva família i amb les seves companyes que s'han quedat treballant amb la clandestinitat, amb les escoles i les biblioteques que ella va estar impulsant. Ha estat denunciant públicament moltes vegades la vulneració de drets i ara, com us deia, és un membre de la nostra comunitat. Gràcies, Suhal, pel coratge, per tota la teva força i per tot el que ens estàs ensenyant. Com tu deies, no ets una refugiada, sinó que ets una mestra per nosaltres. Però, a més, també fa molta il·lusió avui estar amb la Imma Guixé. La Imma Guixé i jo representem, jo no sé si diria la nova generació de cooperants de la cooperació catalana, ella i jo, perquè ja ens vam conèixer fa més de 20 anys, però sí que és cert que les trajectòries passen molt ràpid, però a mi m'emociona molt veure com aquelles noies que fa 20 anys ens anàvem trobant, ens hem anat trobant a diferents organitzacions, hem anat compartint espais i a poc hem anat construint i passats 20 anys ens veiem avui amb aquest reconeixement d'una nova generació de dones que fan política pública, de dones que treballen a la Unió Europea, de dones que són una expressió de solidaritat de Catalunya. Acabo aquí agraint una vegada més a l'Ajuntament i al centre aquests premis, desitjant llarga vida als premis i desitjant-vos un bon sopar a tots i a totes. Moltíssimes gràcies. Bé, ara demano, sisplau, i l'enhorabona, Suhal, i també Imma, gràcies si voleu ja tornar al vostre lloc. Manel, gràcies una vegada més per estar... No, Manel, tu sí, però els altres me quedo amb ells. Me quedo amb l'alcalde, me quedo amb el president i amb la directora. Gràcies, un aplaudiment per amb ells. Que bonic poder gaudir d'uns reconeixements d'aquestes característiques, veure la fortalesa d'aquestes dones que encara tenen moltes coses per explicar-nos i per dir-nos. La segona part dels reconeixements són els reconeixements Ànima d'Honor, ciutat de Mollerussa, que ara començarem a lliurar-los i demano ara sí que entreneu molt les vostres mans per aplaudir a totes aquestes persones i també a les entitats que tenen un reconeixement molt especial aquesta nit. Començarem per al senyor Josep Ignasi Canyelles d'Aurell.
Demano també que ens acompanyi el president del Consell Comarcal, el senyor Carles Palau, i també la senyora Sandra Marcó, diputada d'Igualtat de la Diputació. Sisplau, si voleu acompanyar-nos. El senyor Josep Ignasi Canyelles, per la seva dedicació de més de 40 anys a l'educació, guiada per la vocació, la responsabilitat i el respecte, com a director del Col·legi Pompeu Fabra durant 21 anys, ha deixat una empremta profunda en la comunitat educativa de Mollerussa, referent de coherència i humanitat. Ha continuat implicat en projectes socials amb Acuda, des d'on és tresorer, i a l'entitat de la Plana Sostenible. És vocal i ha demostrat un esperit de servei constant i un compromís sincer amb les persones i el seu entorn. La seva mirada pedagògica i la seva manera d'entendre l'educació com a eina de transformació el fan mereixedor d'aquest reconeixement. Enhorabona. Bona nit a tothom. Primer de tot, moltes gràcies per aquest reconeixement a l'Ajuntament de Mollerussa i al Centre d'Iniciatives Solidàries Sant Honorat. Quan em van comunicar aquest reconeixement, vaig sentir una barreja d'agraïment, sorpresa i una emoció que encara avui m'acompanyi. No puc evitar pensar en totes les persones i moments que han fet possible arribar fins aquí. Aquest honor parla de mi, sí, però també parla de molts altres. Durant més de 40 anys dedicats a l'educació, he tingut la gran sort de viure envoltat de companys i companyes que han cregut en la cooperació i en la força del treball compartit. Hem viscut reptes, aprenentatges, dificultats i petites grans victòries. A tots ells el meu agraïment més profund. Aquest reconeixement és inevitablement col·lectiu, perquè l'educació és sempre una obra compartida. I és per això que el vull estendre a tot l'ensenyament públic, que cada dia sosté el futur amb dedicació i compromís. Per a mi, educar no és només una professió, és una manera de viure. I potser és així perquè vinc d'una família de mestres. El meu pare, les meves germanes, tots vam créixer amb la convicció de que posar-se al costat de les persones per ajudar-les a créixer és un dels camins més nobles. I veure que la meva filla Laia segueix aquest camí amb passió i estima pels seus alumnes és una alegria immensa. Em fa sentir que aquesta manera d'entendre l'educació segueix viva, que passa de generació en generació. Un altre espai fonamental és el meu itinerari en la CUDAM, on encara tinc la sort de tornar a formar part de la Junta. Allí he après a mirar el món amb uns altres ulls, més nets, més propers i més autèntics. Cada dia nois i noies, famílies, monitors i equips de treball, entre ells el meu fill Albert, ens recorden que l'essencial és la dignitat, la sensibilitat i la companyonia. És un lloc on no només s'acompanya, sinó on també s'aprèn i molt. També em sento profundament satisfet de contribuir al projecte de la Plana Sostenible del Pla d'Urgell, una iniciativa que avui és una realitat. És emocionant comprovar com, quan moltes persones s'uneixen amb un mateix propòsit, poden transformar el territori i millorar la vida del seu entorn. És un orgull compartir aquest camí amb persones que estimen la nostra terra. Res de tot això, però, no hauria estat possible sense el suport constant de la meva família. Han estat sempre al meu costat, en silenci o en paraules, amb paciència i amb afecte. Ells han sostingut el meu camí i aquest reconeixement també és seu. Els ho dec i els ho agraeixo de tot cor. Avui, més que una celebració, sento que és una invitació a continuar estimant el que fem, cuidant les persones i creient que el poder de l'educació i del compromís, aquest camí només té un sentit si el fem tots plegats. Gràcies. Hem començat amb el Josep
amb el Josep Ignasi, amb aquest reconeixement i, a més, agrair-li moltíssim també totes les seves paraules. I ara continuem amb la senyora Sofia Revuelta. A la Sofia Revuelta li lliurarà la Sandra Marco, li farà el lliurament. Per la seva trajectòria professional i humana dedicada a la salut i al benestar de les persones, infermera comunitària des dels inicis de l'atenció primària a Mollerussa, va ser part activa de la seva transformació l'any 1985 i ha estat un referent en la promoció de la salut i la prevenció a les escoles. Com a presidenta de la Junta Local de l'Associació contra el Càncer, ha liderat iniciatives de suport, conscienciació, acompanyament amb sensibilitat i proximitat. El seu compromís constant, la seva empatia i la seva vocació de servei la converteixen en un exemple de solidaritat i esperança per a tota la comunitat. Bueno, se supone que yo ahora tendría que decir alguna palabra así como sesuda, inteligente, y resulta que no se me ocurre ninguna. Solo me viene a la cabeza aquello que decía Lina Morgan de emocionada y agradecida. Bueno, pues así estoy yo. Son dos palabras que definen perfectamente cómo me siento. Muy emocionada, tanto que supongo que se me nota, y desde luego agradecidísima, ¿vale? Nunca, no sé, cuando me llamó Marc y me dice, oye, es que lo del premio Ánima, digo, ¿qué? ¿Te pasa algo? ¿Pasa algo que no lo entendía? Luego, poco a poco, y sobre todo oyendo eso, y que han escrito tan bonito de toda una vida dedicada a la salud y al bienestar de las personas, digo, pues claro, eso se llama cuidar. Y en un momento y en un mundo que parece que los cuidados están como denostados, que no se les valora, que lo de cuidar es como de segunda división, yo quiero reivindicarlos con la cabeza y la voz bien alta, aunque temblorosa, porque sin cuidados ninguno de los que estamos aquí estaríamos. Nuestra sociedad no existiría sin cuidados. Por lo tanto, permitidme dedicar este premio a todas esas personas que profesionalmente o no, que con títulos académicos o sin ellos, nos han cuidado, nos cuidan y confiemos que sigan cuidándonos. Queridos amigos, cuidaos, cuidémonos. Muchísimas gracias. Que bonic ho ha dit la Sofia, i diu ella que no ha dit paraules sàvies, i tant que ha dit paraules sàvies, i evidentment el missatge ha estat molt savi. Gràcies, Sofia. Enhorabona. Continuem. Home, si em voleu aplaudir, aplaudiu, no us talleu, no us talleu. Continuem amb aquests reconeixements. Ara és per al senyor Jaume Suau. Li farà el lliurament el president del Centre d'Iniciatives Solidàries, Àngel Olaran. En Jaume rep aquest guardó per al seu recorregut humà i professional que uneix educació, recerca, cultura i esport al servei del Pla d'Urgell. Doctor en psicopedagogia, mestre i professor de la Universitat de Lleida, ha combinat la vocació pedagògica amb la passió per la memòria del territori del president del Centre d'Estudis Macansà. Escriptor i investigació, amb obres destacades sobre la història i la cultura de Ponent i mereixedor de guardons com el Premi de Poesia Maria Mercè Marçal, impulsor d'iniciatives com l'Or Poètic. És també fundador de l'Associació Atlètica Xafatolls i, a més, va ser el seu primer president. El seu compromís per la formació, la cultura i la comunitat el fan mereixedor d'aquest reconeixement. Bona nit a tothom. Gràcies. És per a mi un plaer immens el ser aquí avui. És un moment que recordaré sempre, no només pel reconeixement personal, sinó pel que representa l'esforç compartit, la confiança i el suport de moltes persones que m'han envoltat al llarg de la meva trajectòria vital. Rebre el Premi Ànima de Mollerussa és un honor que m'emociona
i m'omple d'orgull, sobretot perquè va lligat al nom de l'Àngel Pujol. És un premi que dona valor i sentit a la dedicació, a l'esforç i sobretot a l'estima per la nostra comunitat. Els Premis Ànima tenen una essència molt especial. Premien no sols el que es fa, sinó com es fa, amb el compromís, amb la humanitat i amb l'arrelament. Per això, rebre'l aquí, a la meva Mollerussa, a la meva comarca, i envoltat de gent que comparteix una manera d'entendre la vida basada en la proximitat i el treball conjunt, fa que aquest moment sigui encara més significatiu. Vull agrair de tot cor a l'Ajuntament de Mollerussa, amb el seu alcalde al capdavant, i al Centre d'Iniciatives Solidàries Àngel Olaran, així com a totes les persones i entitats que fan possible aquests premis. Gràcies per creure i donar nom a les iniciatives que neixen del cor del territori i per reconèixer la feina que sovint es fa silenciosament, però amb una gran ànima. Ho celebro amb gratitud i humilitat, però també amb la mirada posada en el futur. Aquest premi no és un final, sinó un impuls per continuar treballant pel nostre poble i per la nostra gent, per seguir aportant valors, emoció i esperança. Rebre aquest premi, per tant, ens motiva a continuar amb molta més dedicació que mai en els àmbits de la cultura, l'educació física i la pedagogia. Encara queda molt per fer i cal seguir avançant, innovant i contribuint a fer del nostre entorn un lloc millor. Com deia la Luisa Echenique, la cultura no és una activitat de temps lliure, és el que ens fa lliure tot el temps. I no hi ha res més agradable que treballar lliurement per la nostra comunitat i la nostra gent. Moltes gràcies de tot cor. El següent dels guardons és compartit i demano, sisplau, que ens acompanyin els senyors Joan Blanc Piró, el senyor Joan Simeón Morera i el senyor Josep Simó Rivera. Lliurarà el premi l'alcalde de Mollerussa, el senyor Marc Solsona. Rebran aquest reconeixement per al seu treball altruista, constant i generós en la reforma i de remodelació de la part exterior de la residència Can Jaques, fent possible un projecte que ha millorat la vida de les persones que hi resideixen. Han actuat amb sensibilitat, dedicació i esperit solidari, posant sempre per davant el benestar de les persones grans. La seva tasca és exemple de compromís col·lectiu i com la cooperació i la generositat poden transformar realitats i donar dignitat als que més ho necessiten. Bona nit. Donar gràcies a les moltes persones que fan possible aquesta gran obra del Centre d'Iniciatives Solidàries del pare Àngel Olaran. Gràcies a Antoni Reig, president de la Fundació, així com tota la família Pujol. Gràcies també a tots els seus col·laboradors, que em va agradar molt que ens expliquessin al veure que vam anar a la casa de la Fundació i ens van explicar els seus projectes passats, presents i futurs. Gràcies, Miquel Pujol. Em va agradar molt el teu entusiasme per l'obra que va iniciar el teu pare Àngel. Gràcies, Marc Solsona, alcalde de Mollerussa, i quan em vas trucar per comunicar-me el reconeixement em va donar una gran alegria. No em crea pas ser ni prou mereixedor. Felicitar també a tots els guanyadors, de tots n'hi podem aprendre molt. Felicitat també als meus companys i amics que de forma altruista m'han acompanyat en la remodelació dels jardins de la residència.
per tal de millorar el benestar dels residents a Cal Jaques. Senyor Josep Simó, gràcies per comptar amb mi en el teu magnífic projecte per millorar la vida dels nostres avis. Sempre recordaré el dia de primavera del 2023 quan me vas proposar que em fes recordar que la meva mare va ser una de les moltes voluntàries que anava a ajudar a la residència de Cal Jaques i al Castell del Remei. Senyor Joan Simeón, gràcies per acompanyar-nos en aquest bonic projecte de millora de la salut i la vida dels nostres avis i als germans de la Creu Blanca pel seu bon acompanyament en aquest projecte. Per la meva part, vull ficar valor en el que em van ensenyar els meus pares, Miquel i Leonor. Estimar Mollerussa, el treball ben fet, la terra, les plantes, la natura i sobretot la família. Al meu germà Josep Maria, que sempre m'ha acompanyat amb bons consells i admirar els treballs de l'enginyeria. A la meva esposa, Montse, que sense els seus bons consells, col·laboració i compromís, no hauria pogut fer molts projectes, entre ells quals hi ha els jardins de la residència de Cal Jaques. Per últim, dono les gràcies a 3 persones que sempre m'aconsellen, sempre, i en tots els moments necessaris, però avui encara no els he vist, però sé que hi són, sempre arriben els primers i sempre són els últims de marxar. Moltes gràcies a Àngel Pujol, a Anastasi Gallego i al meu cosí germà Marcel Romà. Gràcies a tots els presents aquí per la vostra col·laboració. Sou molt bona gent. Bé, bona nit a tothom. Un agraïment sincer a totes les persones que han fet i han pensat en nosaltres per fer-nos aquest detall tan maco, diria jo, no? Bé, vam fer realitat que els jardins de la residència Can Jaques fessin goig i ho fan encara ara, no? I ho fan encara ara perquè el Josep Simó i el Joan Blanc ens estan fent el manteniment dia a dia i se n'en cuiden. Jo no tant, jo no hi vaig tant. Vaig col·laborar al principi, però ara no tant. Des d'aquí voldria ficar en valor els germans de la Creu Blanca i tot el seu equip, perquè amb el seu treball fan que el dia a dia sigui un món molt millor, no? I també agrair i donar les gràcies a la Fundació Àngel Loran perquè la seva feina immensa que estan fent en aquest país, que és Etiòpia, un país amb tantes dificultats i tantes mancances, la veritat és que mereix tots els nostres reconeixements. I també pensar que donen llum, donen esperança a una comunitat sencera, la veritat és que és un goig immesurable d'estar aquí avui i compartir amb vosaltres tot aquest sopar i aquests reconeixements. Gràcies a tothom. Bé, bona nit. En primer lloc, voldria donar les gràcies al Centre d'Iniciatives Solidàries Àngel Loran per ser un dels proposats a optar al Premi Ànima Ciutat de Mollerussa 2025. Per a mi, aquest premi és una gran satisfacció compartida amb el Joan Blanc i amb el Joan Simeón i que ens ha de servir per encoratjar-nos encara una mica més a continuar treballant per Mollerussa i per la seva gent gran. Moltes gràcies. Fa molt goig aquest escenari, Ja veieu que cada vegada hi ha més gent i encara han de pujar una altra persona. Andrea, ara estaràs contenta. Sí, perquè els has anomenat abans, El darrer d'aquests reconeixements és per una entitat. El Club de Bàsquet Mollerussa recollirà el seu president, el senyor Pere Codina. Lliurarà Andrea Costrafeda el premi. Amb més de 50 anys d'història, el Club de Bàsquet Mollerussa ha estat un pilar de cohesió social i formació en valors. Des dels seus orígens, al 1968,
Ha promogut esports com a eina d'educació, igualtat i convivència. Amb una base de més de 200 jugadors i jugadores han consolidat una gran escola esportiva. El seu esperit de superació i constància i treball en l'equip el fan mereixedor d'aquest reconeixement a la seva trajectòria i contribució a la comunitat. Enhorabona. Bon vespre a tothom, companys de Junta. En nom de tot el Club Bàsquet Mollerussa, vull expressar el nostre més sincer agraïment a aquest reconeixement ànima d'honor Àngel Pujol. I avui ho volem fer per doble motiu. Per un costat, la nostra entitat porta 44 anys constituïda, si bé fa més de 55 que el bàsquet és present a Mollerussa. Aquest reconeixement és, doncs, per a totes les generacions de jugadores i jugadors, entrenadors i entrenadores, directives i famílies que han fet del bàsquet i amb el bàsquet el vincle d'aprenentatge, de relació familiar i d'amistat. I per l'altre costat, aquest premi té un valor molt especial per la figura a qui homenatge. Tots sabem de la passió de l'Àngel Pujol pel bàsquet. L'any 2000, amb la seva força, la seva empenta, la seva il·lusió, va animar tot un grup de persones a reactivar el bàsquet a la nostra ciutat, després d'un parell de temporades en què l'activitat del club havia quedat adormida. Gràcies al seu impuls, Mollerussa va tornar a tenir un equip a llavors Lliga EVA, la quarta categoria del bàsquet estatal, i a partir d'aquest moment es va reviure i reenganxar el bàsquet a la ciutat, donant forma al que avui és el nostre club, el seu passat més immediat. Avui, el Club Bàsquet Mollerussa és una entitat viva, dinàmica, referent esportiu al territori. Comptem amb més de 263 fitxes federatives. Disposem de 17 equips, 11 masculins, 6 de femenins i una escoleta amb més de 20 petits basquetbolistes. Com a referent femení, tenim un equip a la segona categoria catalana. I el nostre primer equip masculí, el Pujol Mollerussa, competeix a la tercera federació espanyola, liderat per el mollerussenc Marc Díaz. Som, juntament amb el Jai Opus Lleida, els únics representants masculins de les comarques de Lleida a competicions estatals. Per tot això, aquest reconeixement ens omple d'orgull i ens dona força per seguir treballant en aquest esperit que va inspirar l'Àngel Pujol, la passió, el compromís, l'amor pel bàsquet i per la nostra ciutat. Moltes gràcies. Visca el bàsquet Mollerussa, visca Mollerussa! Fem una foto de família amb tots els guardonats, sisplau. I mentre es fan la fotografia de record amb totes les persones que han rebut aquest reconeixement, iniciem el sopar. Ens trobem a l'hora del cafè.